Jo sí, jo no he vingut aquí per felicitar ningú. Jo estic aquí perquè hi ha persones que fan molt. Ja, clar que sí, ja, però sou d'Amposta, va, doncs clar. La veritat és sempre que nosaltres. Sí, no, no, ja, és que no permetrem que torni a passar ni... Un als treballadors, l'altre a les empreses, nosaltres no volem que peguen les empreses. Però nosaltres el que volem és que hi hagi seguretat. Nosaltres hem de vindre a la universitat aquí, hem de vindre aquí al metge. Nosaltres som d'aquí també. Però el que no tenim dret és a que no podem viure tranquils. Perquè tenim químiques, tenim nuclears, tenim lo del Castor. I nosaltres estem hasta els ous i si no tenim cap problema en dir-ho. I nosaltres no traguem. I la gent de les Terres de l'Ebre donarà suport a Tarragona i a qui sigui. Com van fer el Pantano de Flix. Perquè guardades de les grans empreses, sempre, però alto, sempre tutelat per les grans, els grans negocis polítics. Pues bueno, estem aquí perquè la gent de les Terres de l'Ebre donarem suport sempre per a qualsevol lluita. Perquè nosaltres no hem vingut a felicitar a ningú. Nosaltres hem vingut a recordar que hi ha persones que han mort. I no volem que les pròximes persones sigui algú dels que ens està mirant ara o algun familiar dels que ens està veient. Perquè aquí, moltes vegades, se queda molt bé, però nosaltres no hem vingut a quedar bé. Nosaltres hem vingut per recordar que aquí va passar una gran desgràcia i no volem que es torni a repetir. Volem que soni l'alarma, volem estar avisats, volem tindre confiança i no la tenim. I esta deixadesa del món polític de vegades, perquè les grans empreses sí que donen llocs de treball i les volem, però volem la confiança de que aquests llocs de treball són segurs. I d'aquestes persones que estan vivint al costat, o que vindran de vacances, o que estem vivint a 60 o 80 quilòmetres d'aquí, podem tindre la confiança. Per tant, aquí ens trobaran la gent de Vipte, la gent de totes les terres, perquè aquí el que volem és lluitar per la seguretat. I bueno, no ens ha sabut mal vindre, al contrari, vindrem les vegades que faci que falta. Gràcies. Tenim aquí el famós activista de les Terres de l'Ebre, Enric Lange, que ha vingut també a donar suport aquí a l'acte del tercer aniversari de l'explosió d'Icoxe. Què sents en aquest moment? Bueno, pues la veritat, el que va passar a Tarragona i el que està passant a Tarragona, pues me sembla que és vergonyós. O sigui, que creus que vius a una ciutat segura i el dia que menys te penses, pues bueno, passar el que va passar, morts i demés. Bueno, la seguretat al 100% no existeix, però bueno, quan aquestes empreses s'instal·len aquí al Camp de Tarragona, pues bueno, sempre s'ha de vetllar perquè la seguretat sigui al màxim. I el que vam veure en l'explosió d'Icoxe va ser que la seguretat, lamentablement, no estava ni molt menys en aquestes altures per una empresa química d'aquestes categories. I bueno, lo que estem dient també és que bueno, tenim a Petroquímica de Tarragona, però al llarg del territori pues bueno, hem tingut també la contaminació del pantà de Flix, ens van comentar, bueno, intentar colar el projecte Castor al sud de Catalunya, nord del País Valencià, i bueno, pues sembla que els projectes no paren de vindre aquí en aquesta zona. Recentment vam anar a una xerrada sobre contaminació i una de les sorpreses que vaig tindre, que tots els voltants de la química s'ha ficat la població perquè el moment que es van instal·lar aquestes grans empreses va baixar el preu del terreny, i quan va baixar el preu del terreny és quan aquestes poblacions de per aquí a la química se van fer grans. És paradoxe que la població en un nivell mitjà viu al costat de la química i la posició econòmica pues viu a Tarragona o a l'altra part de Tarragona. Bueno, això sempre passa, ha passat aquí a tots els barris estos del costat de Tarragona i passa pues, bueno, al lloc on hi ha químiques com per exemple a Cartagena. I avui pues, bueno, la Federació de Veïns d'Amposta han vingut a donar suport a tota aquesta gent i bueno, ser solidaris en reivindicacions al territori i no ens queden tan sols a les Terres de l'Ebre, sinó que avui han pujat a donar suport als veïns de Tarragona.
Molt bé, parlant d'una altra cosa, avui ha sortit la notícia aquesta de que el jutge ha obligat a tancar un punt d'abocament de residus, no sé si ho has vist, a Orris, allà a Girona. Què n'opines? Bueno, és que això de residus s'han fet abocadors i de més plantes de tractament de residus allí on han volgut. Normalment les plantes de tractament de residus, ja siguin abocadors i de més, se busquen normalment llocs amb poca densitat de població i a més estratègicament col·locats perquè la gent no es pugui reivindicar en contra d'aquests, com ara diu el company, abocadors i de més. Evidentment que quan s'hi fica un abocador és molt difícil tancar-lo, clausurar-lo, però estem veient que a diferents llocs del país doncs, bueno, s'estan començant ja a clausurar abocadors. I el que es té que fer és no ampliar més abocadors, sinó ser tots responsables. Si l'administració genera els recursos suficients per a que la brossa que fem se pugui reciclar als nivells. Als nivells estem dient intentar arribar al 70%. És difícil, és complicat, ho sabem, però si hi ha altres llocs d'Europa poden arribar a un reciclatge del 70%, nosaltres crec que en poc temps ho tornarem a aconseguir, ho aconseguirem, i evidentment si fem menys brosses i menys residus, estos camps d'abocadors i de més no seran tan ampliables i a més donarem una segona vida a moltes plàstics, cartons i de més vidre, sobretot ampolles, que lamentablement el tractament de residus que s'està fent ara aquí al país no és el desitjable per dia de demà per les nostres futures generacions. Molt bé. Ara t'hem de felicitar perquè estàs fent un programa ambiental en un nou canal de tele, un canal que es diu Vipte. A veure si ens pots explicar una mica com funciona el projecte aquest de Vipte i el programa que estàs fent. Bueno, pues los mitjans de comunicació tots sabem que són importants, són importantíssims, i bueno, hem creat un canal de comunicació a través de Twitch, la plataforma Twitch, i després ho transportem a YouTube i tractem diferents temes, amb entrevistes a gent del territori, amb postes i demés, també entitats, i també fem un programa ambiental. Un programa ambiental lo fem perquè moltes vegades la gent no és prou conscient, o alguns mitjans de comunicació tampoc poden explicar el que ens està passant, concretament a les Terres de l'Ebre. Justament a les Terres de l'Ebre, a part de la degradació que tenim de la barra del trabucador, els problemes del delta, el trasbassament, pues a part d'això, pues, és a un lloc concentrat de, per exemple, de pedreres, d'extracció d'àrids. Tenim una cementera que és la quarta que contamina més de Catalunya. I bueno, això ho ha de saber la gent. Tenim l'interior Montsià, on ens estan colant l'ampliació de l'abocador supercomarcal, plantes de biometagàs, plantes de reciclatge, la famosa planta de compostatge, a veure si la podem aturar. I bueno, evidentment les matèries s'han de tractar, però no concentrar-les totes a un punt. I un punt estratègic dins del Montsià, pues, és el que ens està afectant ara en el problema que tenim en l'aqüífer, un dels aqüífers més grans de Catalunya, on s'estan ficant un munt de plantes de tractament de residus. Pensem que això és una barbaritat i per això, a part del suport de Vipte i el canal de Twitch i demés, també tenim una associació que es diu Amebesava i bueno, intentem mensualment entrevistar gent que es dedica al medi ambient de les Terres de l'Ebre. Bueno, després d'haver donat a conèixer les novetats que tenim al canal de Vipte, que tenim bueno, tota la tasca que estem fent, no tenim que... Tindríem que recordar-nos que gràcies al Josep Maria, que a primera hora ja tenia feta la connexió, ho tenia tot preparat, la seva tasca sempre brutal, i dir que gràcies a vosaltres per anar seguint
tot el que intentem donar a conèixer, que moltes vegades és molt diferent de la que les televisions convencionals ens diuen. Possiblement completament diferent, però nosaltres seguirem informant-nos del que nosaltres pensem i que volem que tu pensigues i tragues les teues conclusions. Una abraçada. Moltes gràcies.